Dimarts 5 de gener, els Reis Mags d'Orient van visitar la Palma per recollir les cartes de tota la canalla del municipi. La tradicional cavalcada va començar a les 6 de la tarda i va tenir una rebuda massiva. Ses Majestats i els patges que els acompanyaven van omplir de carmels l'Avinguda Catalunya, el carrer Santa Maria, el carrer Alberes i el carrer Pirineu, fins a arribar al poliesportiu, amb el grup de percussió Maisquisamba al capdavant, amenitzant tot el recorregut, i els camions de la Unió Esportiva La Palma a la cua. Jo crec que ha anat molt bé, ha estat una cavalcada doncs, molt interessant, molt ben feta, amb molts nens, amb molta il·lusió, amb moltes persones que ens esperaven. Això ens fa molta il·lusió, veure que el poble surt, que els nanos estan contents i sobretot hem procurat doncs, que estiguessin molt contents i que rebessin molts i molts caramels. Per tant, estem realment molt contents i molt satisfets de com ha anat. Durant tot el trajecte, la policia local de La Palma, els ADF, l'Associació de Voluntaris de Cervelló, Protecció Civil i una ambulància van vetllar per la seguretat de tots els vilatans. A 6:45, força estona abans que s'obrissin les portes del poliesportiu, ja hi havia força cua per accedir al recinte i lliurar abans que ningú la carta als Reis. Els nens i nenes van poder lliurar les seves cartes i fer-se una foto amb els Reis, entre nervis, excitació i una mica de por. I tota la canalla de La Palma, com s'ha portat aquest any i què han demanat? Bé, jo crec que en general tots s'han portat realment bé. Almenys els pares, això és el que ens han dit. Sempre hi ha alguna cosa per millorar i això és el que han de fer. Però estem realment molt contents i molt satisfets del bon comportament que tenen els nens i nenes de La Palma. Demanen de tot, demanen joguines d'esport, jocs de la Play, jocs d'altre tipus, pilotes de futbol, nines, bé, tot el que demanen els nanos i també alguns que demanen llibres i altres actuacions semblants. Per tant, bé, hi havia una mica de tot. I què t'ha semblat, Berta, la cavalcata? Pues molt bé, estava molt ben organitzada, m'ha agradat molt la música i els carmels també estaven molt bons. Has agafat molts carmels? Bastants, eh? I què has demanat als Reis a la carta? Pues buf, moltes coses, però un cotxe teledirigit, el burger de Pinipon... Què més? Segur que hi ha més coses. També salut i amor i que aquest 2016 sigui inolvidable. Bon any i bon Nadal. I què has demanat als Reis, tu? A la carta, què has demanat? Jo un joc de taula, per fer una foto en 3D, també un puzzle en 3D que brilli la foscor i pau al món. Què has demanat? Una noia, un carrito i frutes i el Rocky. I t'has portat bé, segur, aquest any? Sí. Què has demanat tu als Reis a la carta? La joia de la serpiente, el super sant, també... Ui, que no te'n recordes ara. No me'n recordo. Vinga, fes memòria. Què més? Sí, la casa de vacaciones portàtil i també que tot el món sigui feliç. Ah, molt bé. I tu t'has portat bé per rebre els regals o no? Sí, he demanat un ratolí que fa màgia i insectifefa. Ui, això què és? És una cosa d'on a dins dels ous surt... Com una figura, com una figureta. Com? Com una figura.
No, com una figura no. Insectes de veritat. Ah, sí? Que maco. I t'has portat bé, tu, per rebre el regal? Sí. Segur, no m'enganya. Què? No m'enganyes, eh? No. Molt bé, molts caramels, te'ls tiren pel cap, però bueno... T'ha fet mal? Bueno, alguns hi han de brutos, eh? Però bueno... I què has demanat als Reis de la carta? Moltes coses, però un joc de taula, uns quants llibres, un joc de la Nintendo i no me'n recordo de més. I què penses del missatge dels Reis de pau, solidaritat, al món? Pues molt bé, que paz en el mundo, què vols que et digui? Moltes gràcies i que aquesta nit i les que venen sigui la més màgica de tots els dies de la vostra vida. Nosaltres, evidentment, portem joguines a tots els nens, però el que desitgem de veritat és que ells creixin i es donin compte que la pau, la bona harmonia, el procurar que no hi hagi guerres en el món, que tothom tingui les mateixes oportunitats i que tothom tingui una vida digna i correcta és el més important. Per tant, realment esperem que els nanos creixin i es converteixin en persones de profit i de bé. Sa Majestat el Rei Gaspar va aprofitar l'oportunitat per agrair a tots els voluntaris que ajuden a dur a terme les cavalcades, incloent-hi a la Comissió de Reis de la Palma. Els qui van començar a treballar en el mes d'octubre perquè els Reis Mags d'Orient poguessin visitar la Palma en perfectes condicions i un any més repartir regals i felicitat a tots els nens i nenes del municipi. Nosaltres agraïm especialment, i sempre ho fem, a la Comissió de Festes de la Palma i dels altres llocs, perquè sempre el seu treball és magnífic, ens ajuden molt, i això fa que la cavalcada pugui ser possible. Per tant, el nostre més sincer agraïment i la nostra enorme felicitació a tota la gent que ha col·laborat amb la cavalcada.